govern espanyol, com a membre de la Unió Europea, decreta, activa la clàusula de salvaguarda de les taronges valencianes, de les taronges que ixen de la nostra terra, perquè són milers els llocs de treball que ocupen, des del mateix productor al camp, passant per els comercialitzadors, per els treballadors als magatzems de taronja, i això és una realitat de nord a sud del nostre territori. Per tant, es fa indispensable, és una mesura que s'hauria d'adoptar ja mateix, activar la clàusula de salvaguarda i a partir d'aquest moment parlar-ne. En quines condicions poden entrar les taronges, en aquest cas de Sud-àfrica, que nosaltres no ens oposem, però ha de ser en les mateixes condicions que els productors valencians, superant els mateixos controls fitosanitaris. En cas contrari, el que estem fent és vendre el camp valencià en ares a altres sectors.